Una rural i soc mestra rural. Soc ferma defensora de tot el rural. Crec també fermament que l'escola és una de les eines més importants que puguem tindre contra la despoblació. Oferir noves propostes educatives, és el que ha dit el company, fa que molta gent de poblacions grans tinguin molt d'interès en vindre a veure quin tipus de metodologia, quin tipus de proposta educativa fem als pobles. Jo estic de mestra a Cinctorres. Allí som un CRA també, un col·legi rural agrupat, i va haver un moment que també vam pensar que ens estàvem quedant sense alumnes. Els mestres que som d'ací no m'ho volem anar d'ací. Jo per mi tancar una escola, haureu sentit moltes vegades aquesta frase, que quan se tanca una escola és confirmar la sentència de mort d'un poble, és que el poble desapareix. Això te causa com molta tristesa, pas del poble, pas del voltant i pas que estem treballant allí. Sin embargo, per contra, quan s'obri una escola, la frase d'abans ens transmet molta tristor i molta impotència, però quan s'obri una escola és un crit a la vida, és un crit a la vida, un crit al futur, i ens dona molta esperança de que el poble va més i que és una alegria tindre els xiquets al poble. Entenc que és complicat, no és fàcil obrir una escola, però ara les administracions les tenim molt de cara. Estan totes per mantenir escoles en molt poqueta població. Nosaltres a Portell, ara mateixa, estem en 5 alumnes. 5 alumnes no hi ha cap del poble. Els 3 del poble han marxat. Uns han baixat a Cinctorres i els altres se n'han anat a Vilafranca, perquè encara no els estem convencent un poc de la metodologia que nosaltres estem utilitzant. I pensen encara que per estar més alumnes, com que les coses aniran millor, que sí que s'adaptaran millor, i avui en dia les noves tecnologies ens proporcionen unes eines fantàstiques com per poder fer i poder treballar en classes en contacte, un Skype, una videoconferència, podem donar classes de 1000 maneres, però sí que és veritat que hem d'apostar per les noves tecnologies. L'escola tradicional ja no funciona. Li pots donar? Així, us he dit les dues frases més recurrents, una de quan l'escola se tanca, la sentència d'un poble, i quan l'escola és oberta és un crit a la vida. Hem d'intentar mantenir l'escola als nostres pobles, perquè, com nosaltres dic, si hi ha escola, les famílies és una manera de fixar població, perquè les famílies se continuen quedant al territori. Si tenen que ficar xiquets en autobús per un transport escolar, o al final acaba tot confluint perquè s'hi vagin a viure a la ciutat o a pobles més grans. El panorama educatiu de la nostra comarca ara en l'actualitat són 2 CRAs. Un que són el CRAs, CRAs sigles de Col·legi Rural Agrupat. I allí és, perquè m'entengueu d'alguna manera, és com si fos un centre gran en moltes aules. El que passa és que nosaltres en vez de tindre passillos com tenen a les ciutats, nosaltres tenim carreteres. Entonces està el CRA d'Esports, que aproximadament són uns 75 alumnes, que recolliria alumnat de Sorita, de Palanques, de Villores, de Todolella, de Forcall, de la Mata i de l'Ocau del Rei, de tots aquests pobles. Però solament hi ha 3 escoles. N'hi ha una a Forcall, una a l'Ocau i una a la Mata. La de Sorita se va tancar. Ara, en l'actualitat, si volgueren la podrien tornar a obrir, però què passa? També tenim un altre factor en compte. Disposen de beques de menjador i de transport, aleshores molts valoren que ja està bé, que se'n vagin a Forcall i que de 9 a 5 de la tarda els xiquets estan coberts i damunt tenen les beques. Que ara en l'actualitat està en un funcionament i en un moment donat se podria tornar a obrir, perquè jo crec que hi ha més de 5 xiquets, però bueno. Palanques no té escola, Villores no té escola i Todolella tampoc. En la Todolella també seria un poble que se podria tornar a reobrir l'escola, si volgueren, però també no volen deixar de perdre les nostres ajudes i la comoditat fa que a voltes no siguem lo suficientment coherents com per poder valorar el que tenim al poble o el que podria ser tindre una escola al poble. Aleshores, per això, són 3 pobles, 3 escoles. Després està el Prats de Lumbres, que és on jo treballo, que és Portell, Cinctorres i Castellfort. Nosaltres no replenem alumnat de cap altre poble, ni de Masos ni de res. Som una 50ena d'alumnes aproximadament. Confluïm, vam pegar un baixó molt fort i ara tornem a pujar. És veritat que vam canviar fa 3 anys, el grup de mestres que estàvem allí vam decidir apostar per un canvi.
Aleshores es van ficar un lema que res canvia si res canvia, i això és el nostre lema que portem durant aquests 3 anys, i han començat amb noves propostes educatives. Les nostres propostes educatives tenen un poc de pinzellades de tot, no? Perquè ara s'aposta, inclús a les grans ciutats estan apostant les escoles per volen com copiar un model rural, no? Nosaltres tenim l'avantatge de que tenim el nostre entorn que ens dona una oportunitat d'aprenentatge un punt. Entonces nosaltres el que vam fer va ser apostar per això. Hem llevat els llibres, nosaltres no tenim llibres, i apostem per metodologies més innovadores. Pues un poc de Reggio Emilia, un poc de Montessori, un poc de Waldorf, un poc de tot, i la veritat és que ens està donant molt resultat. Sí que és veritat que ens ha costat molt, i ens està costant molt entrar a pares, als pares, el fet de llevar una escola tradicional. Quan pensem en una escola en pupitres i la taula del mestre. Pensem així. Nosaltres tot això ho hem fet desaparèixer. Aquelles taules color verd militar, que donen una... Tot ho hem fet desaparèixer, ara la nostra escola és un poc Ikea, han tirat tot de mobles blancs, colors neutres, fusta, ho estem canviant tot un poc i la veritat és que es va donar la sensació que estem en un entorn rural i que aquest tipus de tonos i tot això ens aporta una espècie d'aprenentatge. Els pares estan acostumbrats a que les taules, el mestre, quan vam veure, nosaltres el primer que vam fer va ser llevar portes. La nostra escola no té portes. Què vol dir això? Que tots poden accedir a totes les aules, perquè és que si no s'estàs com segregant, no? Vam apostar per aquest tipus de metodologies, que poden entrar les famílies, però tot això ens està costant molt perquè els pares són pares que han rebut l'educació tradicional. Entonces, fer aquest canvi de rol ens està costant bastant. Però bueno, estem apostant per això i a poc és el que diem, aporta nous pobladors al poble que volen aquest tipus d'escola. La llàstima és que nosaltres no estem tan a prop de grans ciutats, d'un Castelló, d'un Vinaròs, perquè només que estiguérem a un quart o 20 minuts estic segura que les nostres escoles se plenarien. Després està l'escola de Morella, que és completa, i el IES de Morella, i a Villafranca també, el col·le de Villafranca i el IES. Aproximadament són, he comptat uns 750 alumnat en tota la nostra comarca. Pel que ve demogràficament, geogràficament, Vallibona està així a aquesta punteta. Tindria que construir dins d'un CRA, perquè poder tindre tota la part de la burocràcia i tot això, l'ideal seria que confluir dins d'un CRA. Entonces, ho veig un poc. Jo no sé si seria en Morella, perquè ara els que és d'ací van a Morella, no? I els d'Herbers també. Els d'Herbers a Morella o a Mont-roig? Aleshores, no sé com podrien fer confluir tot això, però segurament se pot, o que pertany a... Perquè així ja, quan hi ha hagut escola, han vingut mestres itinerants o no s'ho va arribar a fer això? No s'ho va arribar a fer, no? Hi havia un mestre generalista que ho donava tot. Jo crec que sí que se podria passar. Mireu, l'escola rural avui en dia està agarrant molt d'auge. Ha sigut una comparativa de lo que és una antiga escola rural i el que és l'actual escola rural. Antigament, una escola rural estava infravalorada, estava devaluada i desprestigiada. Era una escola de poble i se considerava que era una escola de pobres. Avui en dia no, avui en dia és una escola que està redescolant pel tipus de metodologia que estem fent, no? Està molt buscada, molt valorada, apreciada i fins i tot és un referent, pot ser un referent. Aleshores podem tirar de l'escola per poder fixar més població. Abans les ràtios eren elevades, un mestre aproximadament uns 40 alumnes, ara les ràtios són molt baixes. A la meva aula l'any passat tenia 9 alumnes, està en el 16, va pujant i va baixant, però el tipus d'ensenyança que pots oferir és una ensenyança molt propera. És com si fossin família. Tu quan te ve un xiquet saps si té un bon dia o no té un bon dia. Saps, coneixes a les famílies. Aleshores el tipus d'educació que pots aportar és una educació molt individualitzada, no? Hi s'agarren uns vincles afectius
i una espècie de carinyo, no? que és molt bonic. Després, el mestre, abans era el mestre generalista, ho donaré tot, ara no, ara hi ha mestre. Actualment, les administracions últimament estan oferint un munt de recursos, tant recursos humans com materials, com a nivell tecnològic. Vull dir, les escoles tenim de tot. Vull dir, no ens podem queixar, tenim ordinadors, tenim tablets, tenim ajudes, tenim subvencions, tenim mestres, tenim un munt de professorat. Perquè si feu una idea, nosaltres som 12 mestres per 50 alumnes. Som molts de mestres, cada un d'una cosa, però els nostres xiquets estan com molt ben arropats. Les aules són multinivell, evidentment, entonces n'hi havia des de 5 anys que s'entrava abans o 6 hasta 12, doncs tots dins d'una aula, no? Ara també, però és que això antes se ve com un problema i ara és un enriquiment. Que dins de la mateixa aula hi ha alumnes de diverses edats, és un enriquiment per tots, inclús de diferents cultures. Les infraestructures abans eren deteriorades. Jo recordo que quan jo anava al col·le a Forcall, uns anàvem a la part de l'Ajuntament, els altres anàvem a una altra casa que havia cedit no sé qui. I després confluïm tots a la plaça del poble, jugàvem allí entre cotxes, jugàvem entre paradetes del mercat i no ens passava res, això seria inviable. Ara les infraestructures estan molt bé, de fet, s'està apostant en el programa Edifiquem per a reformar les escoles i perquè siguin les escoles aptes. La falta de recursos humans i materials, abans, actualment no. Tenim, de tot, no ens podem queixar, els recursos. Després, abans hi havia poca inversió econòmica, ara la inversió econòmica és més elevada. Sí que és veritat que van haure, quan la crisi, les coses estaven molt mal i sí que van haure retallat les portes, però ara tot això s'ha anat, parlem de l'actualitat, i actualment s'ha anat solventant. S'educava per a una societat urbana, antes se'ls educaven per poder anar a la ciutat. Error. Ara no, ara se'ls educa perquè més que en contingut s'eduquen habilitats, perquè siguin hàbils, perquè puguen desenvolupar en un futur qualsevol tipus perquè tinguin estratègies per si volen tornar al camp o tornar al poble, puguen tirar endavant, puguen ser emprenedors. La metodologia era tradicional, el que us he explicat abans, de les taules i la taula del mestre, i aquí s'oblida les administracions. Actualment tot això ha desaparegut. Els aprenentatges són més significatius, més individualitzats, un ambient relaxat i de confiança, vincles i implicació de tota la comunitat educativa. Estem lluitant molt perquè les famílies entren a l'escola, que no vinguin i ens deixen els xiquets a la porta, que siguin elles les que entren a dins, que se senten en els xiquets, si el xiquet necessita que sa mare estigui 5, 10, 15 o tot el matí allí en ell que estigui, no hi ha problema. Tots som una comunitat educativa, tots eduquem. Aleshores estem també lluitant per això, perquè és que queda com molt, no? Això, arribes a l'escola, deixes els xiquets i te'n vas, no és com una barrera, així no passes. Estem intentant això. I realment això fa que les relacions entre mestres, família i xiquets siguin com més, no sé, més fluides, no? Potser una mare ve i te conta, mira, avui el xiquet no se'l sap bé, tal qual. Tot això ho evites si tu fiques una barrera i envien els xiquets i els mestres els estem esperant a la porta. D'esta manera, si hem de dir, mira, avui el xiquet m'ha passat una molt bona nit, si trobes que no sé què, envia el cap a casa. No sé, hi ha el diàleg que és tan important. I després, això, hi ha una conciliació familiar i laboral, s'intenta a les escoles s'aposta també per les escoles matineres, potser si treballen a les 8 intentar que hi hagi... Ahí sí que entrem en col·laboració amb els ajuntaments, potser quan els ajuntaments de dir d'algun programa que teniu d'Avalem, de l'Empujo, algun programa d'estos, en algun perfil pedagògic, que vingui i que a les 8 estiguen els xiquets i després potser a les 5 de la tarda. Tot és perquè, arreglar d'alguna manera perquè hi hagi un tipus de conciliació i voluntat política. Gràcies a Déu comptem amb molta voluntat política. Dir-vos que l'escola rural ofereix una educació de qualitat, equitativa i inclusiva. Hi ha informes PISA que garantitzen que no hi ha cap tipus de diferència entre escola rural i escola urbana. En algun temps haurem pogut veure. Ara no és l'escola rural menys que l'escola urbana.
Valentina Maya Frades ens diu que aquelles escoles que tenen una programació centrada en el seu entorn, ells i les seues alumnes tenen més possibilitats d'arraigar i apostar pel mateix. En el seu llibre Mujeres Rurales. I Vicent Marçà, en una entrevista que vaig llegir buscant coses sobre la ruralitat, diu que les millors experiències d'innovació educativa les obtenim a les escoles rurals, donat que tenen una ràtio baixa i la vocació dels seus professionals. Conclusions. Pues que les zones rurals han d'oferir una educació de qualitat i el major nombre de possibilitats al nostre alumnat, per tal d'afavorir el seu desenvolupament integral com a persona. I com a objectiu final, aconseguir que després de la seva formació acadèmica puguen tornar a treballar i a viure al seu poble, fixant així població. No són com a població pendular. Població pendular és la població que ve cap de setmana i se fa, sinó que fixen la seva residència al poble.